Bé, doncs com deia, aquest decret aprovat el 14 de juliol estableix les mesures de liberalització per una banda dels horaris comercials per establiments menors de 300 metres quadrats, actualment és per establiments de menys de 150 metres quadrats, i l'ampliació de les hores d'obertura setmanal de les 72 actuals a 90. Una vegada més creiem que es tracta d'una mesura que no té res a veure amb l'objectiu que pretén, de regularitzar els horaris comercials per tal de dinamitzar l'activitat comercial. Quan avui les rentes familiars són baixíssimes i van disminuint, l'atur augenta i per tant la capacitat de consum disminueix dia a dia. Pensem més horari perquè vagi a comprar qui, de què servirà això. De tothom és conegut que aquesta mesura precisament el que està afavorint són les grans superfícies comercials, degradant el comerç de proximitat, perjudicant el comerç minorista i l'equilibri comercial necessari. Precisament a Girona som una ciutat que fa molts anys hem apostat per aquest consum de proximitat del petit comerç, per afavorir el teixit comercial de la ciutat, col·laborant des de l'Ajuntament a dinamitzar precisament aquest comerç, que és garantia de qualitat i també coneixedors de la generositat d'aquesta ciutadania que podríem dir petita empresària que tenim. Estem davant d'unes mesures liberalitzadores que portaran a destruir el petit comerç i deslocalitzar-lo, podríem dir, cap a les grans superfícies. Tot plegat es pot portar això a una situació estranya, perquè hem construït els nostres nuclis ciutadans, les nostres xarxes en els barris, molt basades precisament en aquest petit comerç. I tot plegat ens pot portar a problemes importants de buits de vida en els nostres carrers principals, a destruir aquests eixos comercials i també a portar que la cohesió social, que per nosaltres i per molts de nosaltres presents aquí és una de les prioritats, quedi molt minvada o quedi en una situació molt dura. Els treballadors i les treballadores i els comerciants de la nostra ciutat i en general del nostre país hi surten perdent, perquè també entenem que allò que s'ha fet per generar més comerç i per generar més activitat econòmica pot acabar servint per destruir molts llocs de treball. I per tant també entenem que pot perjudicar molt l'economia en comptes, com els deia, de propiciar-ne un avenç. I també un altre tema important és el de suposar una més difícil conciliació entre la vida laboral i la vida familiar, perquè obrint aquest llarg ventall horari anem molt en contra d'aquest tema. Molts de vostès que han viatjat a països més al nord, al nostre, han pogut comprovar els dissabtes a la tarda moltes ciutats tenen els seus comerços tancats, o com moltes a les tardes, ja a la tarda, a les 5 de la tarda ja tenim moltes botigues tancades. I això no va en detriment de l'activitat econòmica, sinó va en detriment d'una estabilitat per a les persones i per a les famílies que els permet compaginar perfectament la seva vida laboral, familiar i la seva vida més activa en el comerç. Per tant, som conscients també, i aquí ho portem, que molts treballadors i comerciants gironins estan preocupats per les repercussions que pot tenir l'aplicació d'aquest Reial Decret i també molts sindicats, comissions obreres i UGT i entitats patronals de comerç, la Confederació del Comerç de Catalunya, Piment Comerç, CEDAC, COCAM i altres associacions han recolzat i han mostrat un rebuig, per tant, en aquest Reial Decret. I per acabar, a més, creiem, i així ha estat dit per moltes instàncies diferents, que envaeix les competències pròpies de la Generalitat, ja que l'Estatut d'Autonomia, la competència en matèria d'ordenació comercial, és de la Generalitat. Un Reial Decret que no pot imposar res a la Generalitat, no pot imposar un model que alguns diuen que a Madrid ha tingut èxit, però no és el model del comerç català. Estem en contra, per tant, d'aquesta imposició
i entenem que si la resta d'Espanya funciona, aquí no té per què funcionar. Per tot plegat, nosaltres hem presentat aquesta moció amb tres acords que els proposem, que vostès han pogut llegir, de rebutjar aquestes modificacions del Reial Decret, demanar al Govern de la Generalitat que no ho apliqui i traslladar aquests acords al Departament d'Empresa i Ocupació, al Govern espanyol i, per tant, a través del Parlament de Catalunya. Per tant, els demanem que votin a favor d'aquesta moció pel bé de la nostra ciutadania i pel bé de la nostra societat catalana.